Hola, això és Finances en Valencià. En el vídeo d'avui, la presentació del canal. Anem allà! Bé, us presento un poc els 5 punts que poden resumir un poquet este canal. El primer és el típic, no? Per què aquest canal? Per què obric este canal? Però bàsicament l'obric perquè no puc tindre una conversació sèria d'estos temes, jo crec que ningú dels que conec, no? Al final jo vaig conèixer este món en 2019, me va explotar el cap, i sí, intentes evangelitzar, anem a dir, amb molta gent, però la realitat és que no ho aconsegueixes amb ningú. Així és que és una necessitat que tinc jo i, escolta, si algú li aprofita el que puc aportar-li, doncs perfecte, i si no li aprofita a ningú, doncs per lo menos ja que me tinc que preparar estos vídeos, per lo menos per mi me serviran. I per què no dir-ho, no? Al final n'hi ha 70.000 canals d'esta temàtica que podeu trobar per ahí, però jo crec que en valencià no ho teniu cap. Jo parlo en valencià i mira, per lo menos per ahí puc ser un poc original. No correcció gramatical, bàsicament el que vol dir és que no vaig a parlar correctament. No vaig a fixar-me si dic això bé, si no, ni tampoc vaig a editar-ho, ni res. O sigui, jo el que vull al final és que tu m'entengues i vull parlar-te col·loquialment, com si estiguérem fent-nos una cervesa en el bar. Per tant, no vaig estar pendent de, home, les miniatures i tal, ahir pues, intentaré fer-ho bé, intentaré que això no sigui una animalada tampoc, però vamos, que ja t'he dit que no vaig estar pendent de si ha dit algun castellanisme o ha dit qualsevol cosa. Si t'exploten les orelles, no passa res. No vegues el canal, que no passa res. L'única xarxa social, YouTube. Jo no tinc xarxes socials i el canal no va tindre xarxes socials. En pantalla esteu veient el que serà l'email del canal, en principi tot anirà per ahí, si tinc que passar-vos alguna plantilla o voleu dir-me alguna cosa, a part dels comentaris de YouTube, doncs ahí teniu el correu, i si, vamos, si això comença a veure-ho, jo què sé, 100 persones, doncs ja me plantejaré fer una web com a molt. Però, vamos, no, el canal no va tindre xarxes socials més enllà de YouTube. La inversió del canal són 100 euros, el que m'ha costat la pissarra, el rotuladors, el micro, i no vaig a gastar-me més diners. Jo al final, ja t'ho dic, no tinc ni pajolera idea ni de fer vídeos, ni d'editar-los, ni de res. Així que no comenceu, és que no sé si enviar, és que la llum, és que no sé què. Vull dir, igual que el punt anterior, si t'explota, en este cas, la vista, i dius, mira, ixes, no vegues el canal, que no passa res. A mi, ja t'he dit, l'important és el contingut. La forma va ser lamentable, ja t'ho dic, així que si t'explota la vista o el que siga, no vegues el canal, que no passa res. I finalment el contingut. Primer me centraré en les finances personals, perquè al final si una persona no estalvia, ja no n'hi ha res a fer, val? Després jo no te vaig a dir on has d'invertir, te vaig a dir la meva experiència personal i te vaig a donar alguns consells, però mai te vaig a dir on has d'invertir. Per tant, en inversió, ja t'he dit, jo simplement te donaré les diferents opcions que tens i tu ja, la decisió és personal, ja és una decisió teua. I finalment, economia, aniré analitzant, jo què sé, des del deute a una notícia econòmica, aniré pegant boig perquè al final el que vull és que siga ameno per mi i per tu, no? Així que no vaig a portar ahí un ordre clar, aniré pegant boig conforme me pegue o conforme vaig a veient i ja està. I bé, en principi ja està tot, espero veure't per ací, queda dient la frase del canal que serà controla la pasta i seràs més feliç, i bé, mos veiem en el pròxim vídeo. Anem allà.